Raúl Huerta era el darrer dels artistes del projecte Off Ballera en el marc del segon cicle Cardeu amb l'Art Vigent. Així, aquest divendres al vespre assistíem a la inauguració de l'obra on l'artista ens explicava la raó d'haver embolcallat la capella de Sant Corneli. Es esto y no hay nada dentro, porque realmente lo que quería transmitir es el rollo de la capilla y la iglesia en general y la represión que ha tenido durante todo este tiempo que hemos pasado y toda la historia que tiene la capilla detrás. Raúl buscava amb aquest acte artístic reivindicar i fer reflexionar sobre la repressió viscuda a la capella quan havia estat presó en època franquista. L'artista volia fer visible la seva història i proposava als assistents retre un petit homenatge a l'exposició el 27 de juny, dia de la seva clausura. Me gustaría que el fin de ciclo se repartiese esa capilla con la gente que asistiese a este acto, como una especie de homenaje al tiempo que ha estado aquí. Dins del mateix acte, la comissària del projecte, Anna Estany i Miquel Pujades, agraïen la col·laboració dels quatre artistes participants del projecte i la capacitat d'haver portat noves visions del que pot ser art. Despedeixo i amb molt agraïment per part de meva, per vosaltres, de veure aquest públic que ha anat seguint aquest treball. Agrair a en Raúl amb el seu treball, que una miqueta ens hagi començat sorprès